Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei un dimecres més, ja a aquestes alçades on estan acabant les temporades. De fet, l'Hoquei Plata ja ha acabat. Tenim el Vilafranca pendent de qui li tocarà la promoció d'ascens. Però, mentrestant, el Noia, que li queden dues jornades, a veure què passa, sobretot en aquesta Hoquei Lliga, que després de moltes setmanes, podríem dir, s'ha actualitzat i està al dia. En parlem d'això, de molts altres temes, perquè hi ha molts temes, la Copa de la Princesa, la Lliga Europea, de diferents temes, però avui, sobretot, parlarem d'aquesta col·lecció de cromos, i per això ja us presento el convidat, que el tinc a la meva dreta, el Fede Casas. Fede, benvingut. Gràcies. Anàvem parlant de la col·lecció de cromos, però de moment encara no la teníem, no la vèiem. Exacte. Però dèiem, algun dia el Fede vindrà. Exacte. I avui ha complert la promesa. Fede, avui ets el convidat, parlem d'aquesta gran idea que vau tenir en crear aquesta col·lecció de cromos, sobretot per la gent que són col·leccionistes, no? I segurament per tots els nanos que juguen a hoquei, per veure tots els equips. Benvingut. Gràcies. I ara en parlarem. Molt bé. I a la meva dreta, els dos Jaumes. Jaume Bové, benvingut. Hola. Sense la Copa de la Princesa. No, lamentablement no, però amb una bona imatge. Amb la cara ben alta, sí senyor. Jo també ho diria això. Amb la cara ben alta, que era almenys el que es demanava. Si no es passa, com a mínim, perdre amb la cara ben alta. Parlarem d'aquest partit. Jaume, benvingut. Bona tarda. Jaume Boquera. El Noia no tenia cap partit pendent, per tant, descansat i esperant les dues últimes jornades. A veure-les venir i esperar aquestes dues darreres. Pràcticament el Noia no s'hi juga massa cosa, no diríem? No. Però d'altres sí que se n'hi juguen moltes. Ara en parlarem perquè, déu-n'hi-do, amb aquest cap de setmana, a l'hora de posar-se les coses al seu dia, hem vist sobretot dos resultats que jo destacaria. Aquest Vendrell, que no va ser capaç ni de puntuar Vic, i que jo crec, fins ara parlàvem de promoció Igualada i Vendrell, jo, el Vendrell, em sap greu, però el veig més cap a descens, juntament amb el Lloret, que ja ho té complicat, i compta la promoció, perquè d'un nom que encara no n'havíem parlat, n'haurem de parlar. Palafrugell, Igualada o Taradell. Tres per dues places per promocionar. No sé com ho veieu, Jaume. Dissabte per la Frugell Igualada. Sí, senyor. Si l'Igualada guanya dissabte per la Frugell, compte. Jo crec que l'Igualada se salva. Sí, perquè l'última té Lloret. Per això ho dic. Hem estat parlant d'Igualada i Vendrell la setmana passada, de fet ho vam estar parlant, i veus que no acabem amb Taradell i per la Frugell, eh? Sí, exacte. Imagina't, parlàvem d'Igualada, Vendrell, Igualada, Vendrell sempre, i al final pot ser exacte, Taradell i per la Frugell. No m'agraden, però vaja, és que no me n'agrada cap. I una mica amb els resultats estranys que hi ha a final de temporada, no descartem un Palafrugell Igualada que empatin i a veure què. Sí, però crec, Jaume, que un empat, jo no sé si els servirà, 36 punts Palafrugell, 34 Igualada. Però tu pensa que l'últim partit del Taradell és amb el Palafrugell, també. Exacte. Però bueno, el Taradell té dos partits complicats. Saltaran xispes, sí, però jo no sé la relació. A l'Osona, Taradell-Voltregà, no sé com està. Que aquestes coses... Pregunta-li al Dani Rodríguez, a veure què diu. Sí, exacte. Bé, Fede, parlem d'aquesta col·lecció de cromos que ens has portat aquí. Una mica com salta la idea, com genereu la idea, d'on surt de crear un àlbum de la Lliga Femenina i de la Lliga Masculina, tot cal dir-ho. Bueno, doncs mira, nosaltres som una empresa que ens dediquem a les arts gràfiques en general, ens dediquem al món del col·leccionable en particular, una empresa que estem a Barberà del Vallès, catalana, de fa molts anys, de fa més de 50 anys, i tenim una marca que és iCromos, que es dedica al món de l'esport, a crear col·leccions de clubs, o sigui, clubs com a tal. Bé, a finals de mitjans d'octubre rebo una trucada d'un emprenedor jove d'una web que és Mundo Hockey. Us explico la cosa tal com ha estat. Un nano molt jove, Adrián Dols, un nano que està fent periodisme, que té unes ganes, una actitud, em comenta una idea que té, a mi m'entusiasma la idea, l'agafem juntament, li comencem a pensar, parlem amb la Real Federació Espanyola, parlem amb l'Associació de Clubs, tenim una trobada i enganxem el projecte. Tothom ho veu amb bons ulls. Sí, o sigui, és a dir, el que crec que és important és que a nosaltres el que ens ha mogut és la il·lusió total, o sigui, el fet de poder equiparar a l'hoquei, que és el nostre esport, que, bueno, que hi ha gent que diu un esport minoritari, etcètera, a mi em fa gràcia que ho diguin, perquè realment allà on està relat a l'hoquei, de minoritari no té res, amb altres esports... Home, Catalunya no, gens. Exacte. Catalunya, com sabeu, Galícia té punt fort, Astúries també està, inclús a Madrid, a algunes zones, està pujant força.
I realment ens entusiasma el tema. I per què no donar-li a l'aficionat, però sobretot als nens i nenes, que practiquen la mateixa possibilitat, la mateixa igualtat que tenen amb el futbol, per exemple. I això és el que realment ens ha mogut a crear tota aquesta col·lecció. Per preparar-ho, Fede, hauríeu tenir molta feina, perquè clar, són moltes fotografies, clar, com us ho veu fer, fotògrafs les veu fer, Déu-n'hi-do, eh? Mira, a mi m'il·lusiona parlar d'això perquè realment ho he viscut en primeríssima persona durant més de 5 mesos. Clar, hi ha gent que ens comenta, home, ha sortit massa amb la temporada avançada. És cert, és cert, però clar, és la primera vegada, hem d'entendre que estem en un context de pandèmia, hem d'entendre que, aviam si m'explico, en els clubs els hi vam voler fer un projecte coral entre Federació, Associació de Clubs, que és el Club de l'Hockey Lliga, com sabeu, i després involucrant a tots els clubs que estan presents aquí, que suposo que després en parlarem, doncs, que ens passin a 3 logotips dels seus patrocinadors, evidentment, com a gentilesa, el seu escut, unes frases de palmarès, etc. La llista dels jugadors i jugadores que volien. Hi ha clubs que ens han demanat 10, altres que 14. I clar, tot això, també trobar les fotografies dels cromos que per aquí veiem, que són fotografies actuals de la temporada actual i amb acció de joc. Bueno, doncs fet d'aquesta manera, que ja estàvem al mes de novembre, doncs no és massa senzill. I amb qui han col·laborat, crec que és un tema molt important de dir, tots els fotògrafs que segur que tots coneixeu, molts dels que estan a peu de pista, que és altruïstament, que estan perquè són passionals, com tots vosaltres, que en fi, que els mou això, i que estan cada cap de setmana càmera en mano, doncs mira, de bon rotllo, per dir-ho així, entre ells, vinga, va, cap aquí, cap allà, i triant fotografies a base de milers i milers. Bueno, unes de millors, altres de no tant, però vull dir, és el que hi ha. I és una feina que ha estat molt xula, la veritat. Vinga, va, Jaume, escolta'm, fem una mica d'ambientillo, no? I obriu aviam qui us toca. Comença amb tu, Jaume, va. La predisposició dels clubs, però... Molt bona, molt bona. És a dir, aviam, el 99%, o sigui, tothom ho ha agafat amb una il·lusió gran. A mi no m'agrada parlar de les vendes, de com van... Evidentment, el que busquem és la satisfacció. Déu-n'hi-do, un bon equip, Busquem... Ara ens ensenyarà, Jaume. Aviam qui té el millor equip. Sí. Busquem la satisfacció i després, si les coses més o menys les intentes fer bé, doncs els resultats venen, no? Els clubs els hi ha encantat. Entenem que hi ha alguns doncs, que no poden, pel que sigui, per la seva infraestructura, perquè és un any molt complicat, perquè és clar. Que amb prou-tes penes el públic està entrant als pavellons ara, a final de temporada, ho sabem. Però bueno, intentem ajudar al màxim, vull dir, tothom hi posa el cap i amb la fita, amb l'objectiu entre tots de que pugui estar a l'abast de tots els nens i nenes. No? Ara ens ho expliques com aconseguiu, però vinga, Jaume, a veure, tu què deies, què tens? Ensenya... Mira, m'ha sortit de porter en Martí Serra. Els has d'ensenyar cap a la càmera, eh? Autèntic Martí Serra, amb una bona... Un gran porter, Martí Serra, i tant. I 4 jugadors de pista, on tenim Joan Canyelles, Tom Baliu, a Marc Julià i a Gerard Genís. Home, és una bona tria, eh? Eduard Genís. Tria. Sí. Home, et guanya. No sé, jo de moment tinc més banqueta perquè he guanyat el parell d'entrenadors que tinc, que és Jordi García i Xavi Ferrer. Ah, pues sí, mira. Compte que a més que estan en un partit d'aquí no gaire, que aquí serà divertit, eh? Sota pals la vagi d'Hitch, de l'Igualada. Una de les revelacions, Jordi, una de les revelacions que ha estat a l'Arnau Canal, que també un altre gran jugador, Oriol Lledó del Mataró, i també tinc en femení la Iria Fernández del Sant Cugat i la Noeli Paredes del Cerdanyola. Vull dir que també és un molt bon equip, eh? Molt bé, molt bé. Jo també tinc un entrenador, eh? En Jordi Badia de Manlleu, eh? El Boada, aquest també ha anat, sí. Aquest també ha anat gran entrenador, eh? Bueno, no sé qui té millor, hauríem de dir, això és com el hockey manager, no? A veure qui tindria millor puntuació. Però bé, Fede, llavors ens ho deies, no? Una mica, clar, heu fet la col·lecció tard, no al començar la temporada. Com us ho heu organitzat? Com heu fet arribar les col·leccions? A on es poden trobar? Explica'ns una mica això. Sí, correcte. Aviam, abans se m'ha oblidat una cosa, que crec que és important. L'hoquei femení està representat amb la mateixa igualtat que el masculí. És a dir, hi ha els 16 equips, que en aquests moments, l'any que ve n'hi haurà 14, 16 equips d'hoquei lliga i 16 equips d'hoquei lliga femení, amb 15 cromos cada equip, etcètera, etcètera. I fins i tot la plata, també. També. No? Que plata, hi ha els clubs, la Franca, correcte, el Capellades, correcte, ja, també. Correcte. En aquest cas en plata, per no fer una enciclopèdia i no pas un àlbum, doncs hem donat una col·lecció inacabable, també, dos cromos, que ja avanço que estem treballant de cara a la propera temporada d'incloure també el plata femení.
Molt bé. Vull dir, per equiparar ja tot el... que curiosament l'esport femení ens hem portat una sorpresa molt agradable, hi ha molt bons comentaris i, bueno, tots sabem el tema que... com funciona. El que em comentaves, o em preguntaves, millor dit, la distribució. Aviam, és una col·lecció propera. I què vol dir això? Doncs vol dir que està disponible allà on a l'esport, allà on l'hoquei patins, és cabdal. És a dir, no faríem res de posar-ho a tots els quioscos de tot arreu, etc. Hem volgut fer una distribució molt més puntual. Està disponible a la gran majoria de clubs, o molts clubs, i unes quantes... Tenen àlbums i cromos per vendre. Sí, sí. I unes quantes bastant importants botigues especialitzades d'hoquei. Després, també és cert que hi ha algun comerç de poble, amb, no sé, ara em ve el cap, per exemple, a Sant Feliu de Codines i Piera, doncs que el club no ho ha pogut gestionar, perquè els clubs, sabem tots, o la gran majoria, que són quatre persones que ho fan tot, i llavors ens ajudem entre tots i busquem un comerç del poble i, bueno... Sí, el club el que disposa són àlbums i un estoc. Un estoc que és totalment en dipòsit, és a dir, el club no té que abonar res, que aprofito per si hi ha algun club interessat que no ho té en aquests moments, es pot dirigir a nosaltres i en 48 hores, que ho tenim centralitzat, li fem arribar material. Contacten amb mi personalment. A quina adreça, Fede? Amb un email que es diu okligacromos@gmail.com, que és un email que hem posat com per informació, com aquell que diu H24, de qualsevol cosa. Inclús ens escriuen persones particulars, perquè també tenim la botiga online. Tenim una botiga online per donar servei justament a la gent que no té un club o té una botiga a prop, o altres llocs de l'estat espanyol doncs, que volen gaudir. La botiga online és icromos.com/hoqueyliga. Hoqueyliga, perdó. I allà tens tres opcions, oi? Sí, allà hi ha uns packs que, bueno, era per empaquetar alguna cosa, perquè, clar, evidentment, a la botiga online no podem vendre sobresueltos, perquè hi ha només el mal transport, lògicament. Hem posat un àlbum i 20 sobresueltos, i després un pack que li donem força importància i afortunadament està tenint molt bona rebuda, que és una idea nova que encaixa amb la idea principal, o que per nosaltres és cabdal, de que no sigui una col·lecció inacabable, excessivament cara, i bueno, que porti comentaris negatius. No ho volem en absolut. Llavors ens vam inventar, cosa que no s'ha fet mai, de veritat no s'ha fet mai, un pack de 50 sobres que són 400 cromos en total, sense cap cromo repetit, que ve a ser una mica més del 75% del total de la col·lecció, que en porta 528. De manera que amb el preu unitari, és a dir, si una persona compra 50 sobres, doncs són 50 euros, d'aquesta manera és una col·lecció que fem en paral·lel, fabricació doncs una miqueta complicada, però d'alguna manera la persona quan ho rep ja té un percentatge important. Després segurament hi haurà la venda de cromos sueltos, allò que aguantava abans, aquests, fora de càmera, i bueno, sí, l'objectiu és que la gent quedi satisfeta, que la gent pugui acabar la col·lecció, que això no sigui inacabable i que tinguem bons comentaris i que la gent la propera vegada que es pugui fer doncs, ho accepti de bon grau. Jo quan era petit m'agradava doncs, col·leccionar cromos i jo tinc també, algun àlbum acabat, la veritat és. Jo també en tinc acabats, però molts de no acabats també. Perquè la gent una mica ho sàpiga, com es poden canviar els cromos d'unes persones a una altra. Bueno, aviam, això ja depèn de cada... O sigui, canviar nosaltres no, nosaltres no podem obligar ni podem... És que tampoc és el nostre tarannà. Nosaltres com a fabricants, impulsors de la idea, distribuïdors, a partir d'aquí, sé positivament que hi ha molts clubs que s'han organitzat entre ells, que el diumenge a tal hora, doncs vinga, es queden... Trobada i intercanvi. Ara que hi ha en aquests moments, ja està la cosa, afortunadament per tots, millor, quan a la salut més oberta, doncs, bueno, els mateixos nens. Pensem també que hi ha moltes localitats, i vosaltres ho sabeu igual o molt millor que jo, que els nanos del poble doncs, estan molt a prop o estan a l'escola, comparteixen escola, vull dir que en si mateix hi ha bastant d'intercanvi. No? Bueno, l'important és poder-ho acabar i que la gent quedi satisfeta. Sí, sí, al final és això una mica, els inputs que tenim a la zona que abarquem nosaltres, que al final és, sempre parlem de la vegueria Penedès, no? Que al final és com que de Vendrell, Calafell, fins a Vilanova, Cubelles, sense tornar a Vilafranca, i arribem a Igualada, cap allà, d'Espiera, abans que parlaves de Pira, no? Sí. També és un dels casos. I ens consta que aquesta rebuda està sent important i des d'aquí no fem aquesta crida també d'això de que
qualsevol club que ens estigui veient, que ens consta que a més tenim contactes amb diversos clubs, doncs, que facin aquesta crida perquè ho estem veient. Jo el que et volia preguntar, Fede, és, també aprofito que estàs aquí una mica, et faig una mica a l'atraco perquè ens entenguem, és tu que vens de fora del món de la impremta i t'has ficat a veure això, tot aquest projecte en federacions, amb com està el món de l'hoquei, quina sensació has vist tu a l'aterrar al món de l'hoquei? Com ho has vist? Perquè a vegades nosaltres tenim la sensació que parlem molt des del nostre punt de vista, però també una persona que arriba de fora, com veu tot aquest món? En quin sentit? Si et puc fer l'aclaració. No, doncs en pròpiament això, el que és el joc, les pistes, no? Ens consta que has anat a veure diversos partits. Jo veig molta passió. O sigui, jo diria que la paraula important és passió. Veig que, i corregiu-me si m'equivoco, perquè evidentment em puc equivocar, només faltaria. Jo sóc un apassionat de l'esport en general, per X motius, a nivell familiar, etc., i personal també. L'hoquei no havia tingut el plaer de viure'l. Jo l'únic que et dic és que he vist en aquests moments 4 partits, i en veuré uns quants, perquè estarem als campionats de Catalunya a l'E20, campionats de Catalunya infantil, a l'europeu de Palau de la setmana que ve, el divendres que ve a la tornada a l'hoquei lliga femenina. T'has de menjar tot. A tot arreu. Al Covendes quan faci el Nacional. Exacte. I potser a la Corunya. I a Corunya a la Copa del Rei. Esperem-ho. A mi m'ha apassionat. O sigui, jo entenc la passió que desperta aquest esport. Vull dir, m'hi ha enamorat només d'estar a 3 o 4 partits. Per què? Perquè és, si em permeteu l'expressió, és brutal. O sigui, és un esport brutal. És molt loable, i potser parlo massa, no ho sé, però és molt loable veure l'esforç que fa molta gent, amb clubs modestos, per tirar endavant tot el que tenen al darrere. O sigui, jo m'he quedat parat, perquè evidentment això, si m'ho permeteu, no és el futbol, que el futbol, doncs, probablement hi hagi llocs que tens que apartar la gent perquè ja en tens de sobres. Aquí jo crec que s'ha de fer un esforç, i més amb l'any duríssim de pandèmia, a nivell personal, a nivell empresarial, a nivell de tot, no? De salut, etc. Vull dir que a mi realment jo m'he quedat molt, molt, molt content. També haig de dir que per part de la federació doncs, hi ha hagut una rebuda i un apoio constant, per part de l'associació del club, en Guillem Trabal també. Vull dir que força bé, força bé. Sí, sí. Fem un parèntesi amb la col·lecció, ara continuarem, però perquè si no se'ns tirarà el temps a sobre. La princesa, Jaume, ràpidament, sí. El Vilafranca, sí. El titular era aquest, va donar la talla. Correcte, sí, un ambient en contra, un equip que havia venia de pujar a aquella lliga, que jugava a casa amb la seva gent i que va acabant fent valer aquest factor camp per emportar-se el títol. Doncs bé, el Vilafranca va tenir aquesta pega, que es va trobar molt d'hora el gol en contra, el descans hi ha 2-0 amb un marcador que ja es va fer difícil, però Vilafranca va fer dues vegades. Amb 3-0 es va posar 3-2 al marcador i amb 5-2 es va ficar 5-4 i la bola fins i tot amb superioritat, bueno, amb l'acció del porter jugador per arribar fins i tot a forçar una pròrroga. Jo penso que la reacció que va mostrar Vilafranca amb aquest 5-2, de dir anem a fer un pas endavant, quan el partit segurament et cridava o et portava a deixar-te anar, doncs és força important. La pega que ens podem posar com a feina és definir. És a dir, una eliminatòria com la que tindrem d'aquí 3 setmanes, quan els primers 5-6 minuts de joc que el Vilafranca crec que va ser superior, quan en tens 3 o 4, aquesta bola ha d'entrar. Però per la resta, imatge penso que impecable. Pau Romagosa va tenir que tornar a defensar la porteria. I molt bé. Bé, sí. Salvant un gol que potser el podia allunyar cap a la dreta i la va donar cap a un jugador del Noi, de l'Alcoi. Sí, és l'única cosa, però... Sí, perquè falta directa davant un Ferran Formatger. És un especialista, Ferran Formatger. Correcte. Per tant, qui vulgui veure-hi coses rares, allà és dificilíssim defensar una falta directa d'aquestes. I al final, l'Alcoi, evidentment, va tenir que suar al Manlleu. Jo crec que va perdre més el Manlleu que no pas guanyar-la a l'Alcoi. El Manlleu va tenir possibilitats, va fallar molt a bola aturada, i al final l'Alcoi es feia amb la seva copa, diguéssim. Correcte, perquè semblava que tal com estava el partit, que el Manlleu se l'emportaria, però al Manlleu li va faltar aquest puntet d'experiència. Això al Manlleu l'any que ve és una cosa que haurà de corregir, que quan vas per endavant amb una vista com l'Alcoi, vas tot el partit per endavant, no et poden empatar i aquest joc al final que... És que és el que et dic, amb una lliga de 14 l'any que ve això es notarà. I menys tenint l'Alcoi a jugadors experimentats com Gonzalo Pérez, com Ferran Formatger... Canyelles, i com Pere Canyelles...
Sí, sí. Follonero donde lo haya, que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, no, perquè marcant Canyelles distància... És però... això, quan li piten un penal, la següent l'està demanant... Bueno, marcant els àrbitres, eh? Ets, aquí estic jo... Sí, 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 sí. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Hi ha molts entrenadors que volen un jugador així, el seu equip. Sí, sí, i tant, està claríssim. Ho crec, ho crec, eh? Segur. Perquè marques molt, perquè... I tant, sí, sí. Ho crec, ho crec. El Vilafranca no el té, per exemple. No, no, i és que ja no és només el fet aquest de l'experiència. És que ja, ja no és allò de la defensa del protestar de l'àrbit, no. És que fins i tot quan tens la teva estructura ofensiva, tu veus com és un jugador que quan ell té la bola sembla que tot a vegades es pari. Agafa, sí, sí. Fa una mitja Exacte. Volta, sí, la dona... Sí. No? És a dir, és molt important això. Fede, no hi vas anar, no? El Coi em va dir al no. final no... No, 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 el Coi no. Tens ara no. moltes... Vaig seguir els resultats, eh? Vaig seguir els resultats i... Sí, sí. Bé, un altre punt, la Lliga Europea. També era aquest cap de setmana, estàvem plens, vaja, si volies, no sé, Jaume, si vas veure els meus partits, si volies, podies passar-te tot el dissabte, jo gairebé me'l vaig passar mirant hoquei. I estic content, perquè les dues semifinals de la Lliga Europea, xapó, quins partidassos. I la final? Jo la final, a mi em va faltar alguna cosa, la final, què vols que et digui? La vaig veure més amb por, no sé. Jo I al final, recordo... llàstima que el nostre Guillem Cabestany, amb les ganes que tenia jo que la guanyés, no i que es quedarà sense títol. Chapó per Pedro Gil, campió, no home, amb l'Sporting de Portugal. Bueno, jo crec que vam disfrutar de l'hoquei, jo crec que ja les eliminatòries, aquelles fases de grups, ja vam disfrutar el nostre, i visca l'hoquei, jo el que es va viure aquest cap de setmana una altra vegada, pues, Chapó, endavant, amb pròlogues, una en penals, l'altre, vull dir, jo crec que és bo per l'hoquei. El Porto remuntant un 0-4. Sí, sí, sí. Espectacular. Sí, sí, espectacular. Sí, sí. Jo, vaja, em va agradar. Els dos de Lisboa, no? Sí, sí. L'Sporting i el Benfica, no? I el Benfica, sí, sí. Sí, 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 sí. Cap dels representants de la Hockey Lliga va... Malauradament, no? I feia molts anys ja que no passava això. Ja, ja. Fede, no sé, una col·lecció de cromos europea ja es tira molt, molt amunt, no? Diguéssim, comencem Home, sí, piano sí. lontan. Sí, a poc a poc, poc a poc. Bueno, si Déu vol, anirem creixent. Ho dic perquè aquesta anirem gran creixent. Lliga Europea que es vol, que s'està creant, que ja veurem com acaba tot plegat, no sé si els hi faran, de moment no, però el futbol ja vas veure com la UEFA els hi va tocar el crostó i no, aquí l'hoquei sembla que tingui... Sí, sembla que es posin d'acord de l'una sí. banda i l'altra, això és positiu. Això és bo. I amb el Fede li puc donar una idea. Vinga. Els cromos dels equips, vull dir, de les competicions estrangeres, no. Però els jugadors, podem dir catalans o nacionals, que juguen a les lligues estrangeres, és una bona idea, també. Que no són tants tampoc, encara s'hi podria fer un apartat d'una pàgina o dues. És curiós, també, sí. Veure bueno, els catalans que estan jugant a l'estranger. Jo prec nota, sí, sí, prec nota. És una bona idea. Prec nota. Sí, no, no, sí, perquè sí. De les coses xules que ho vam dir quan n'hem parlat, perquè ja n'hem parlat, és el fet aquest de que si la col·lecció, allò que hem dit, que pels terminis es pot anar avançant i tal, també serà molt xulo veure Canalla, per sense Covid, no, si tot va bé, anant allò a les pistes, anar amb l'àlbum de cromos, clar, el cromo allà perquè li signin el cromo. També, i tenir-lo signat. Clar, no, evidentment hi ha diverses idees d'innovació, ja estem pensant en perquè evidentment si afortunadament ho podem treure cada temporada amb un temps raonable i a l'època que toca, per entendre'ns. I que els números quadrin també. Sí, eh? S'ha sí, sí. d'anar innovant. Sí, sí. Pensem també en poder donar-li al cromo al jugador o jugadora algo més de literatura. I ho deixo aquí. És a dir, ara el cromo és clar, la imatge... Sí, no hi ha la presentació de... Correcte. Bueno, amb temps es poden fer més coses, exacte. Evidentment, perquè es recaba molta informació, però bueno, sí, també sí. està bé, vull dir, pels nens, nenes, l'aficionat que vegi doncs, el jugador o jugadora, quins equips ha estat abans, etc. No ho sé, l'edat... En fi, aquí. I el que deies dels autògrafs, és cert. I també hi ha una idea de poder deixar un espai perquè realment està passant, vull dir, està passant i ho hem vist, sí. i tenim fotografies d'aquest cap de setmana. Hem estat a diversos pavellons promocionant i els jugadors signant-los el trosset d'àlbum per als crios, vull dir, del seu propi club, i fa gràcia. El patxoca. Sí. I tant que sí. Bé, dels resultats ja n'hem parlat, ara està, després de moltes setmanes, l'Hockey Lliga Or la tenim tot el dia, queden dues jornades divertides, el Barça serà campió aquest cap de setmana, no?, perquè juga a Mataró, no crec que passi res d'anormal, i per baix el que dèiem, Lloret ho té pelut, i a partir d'aquí Taradell, Vendrell, Igualada, Palafrugell, jo crec que el Calafell un dels dos partits el traurà, si no Sant Sorní, que teniu el derbi, a l'última amb el Girona, crec que a casa pot treure'l, ara bé, millor no esperar l'última que i fer la feina, no? Per si de cas. Em sembla que, bueno, sí, pot arribar a la promoció el Calafell encara. Sí, sí, encara. A baixar no. No, baixar no, crec. Baixar no, perquè el Taradell està en 27, no, baixar no. És impossible.
però promoció ha d'anar ha de vigilar. Serà divertit, no?, per aquesta banda d'aquí baix. I ens sap greu pel Vendrell, però vaja... És que perdre Vic... I a més, quins partits li queden? Que Caldes i Reus Deportiu, els dos equips que s'estan jugant a la tercera plaça. Complicat. No s'ha buscat precisament els dos millors rivals, eh? No. Va ser una llàstima el partit, perquè amb 1-0 Xavi Ferreu va provar, treu el porter, posa el cinquè jugador, li roba la cartera i a Antoine Levert, sense porter, evidentment, quasi des de mitja pista, va marcar el segon i llavors va ser una... Sí, és el final. La pedra a la sabata del Vendrell de la Vic, eh? Perquè el Vendrell també ja van tenir... Exacte. Sí. 6 punts possibles, a tots 6 perduts pel Vendrell. Bé, veurem, no avancem, veurem què passa. Tornem a dir-ho de sempre, tot s'ha de jugar. Tot s'ha de jugar i tot és previsible o imprevisible, no? Perquè a vegades... Sí. Veient els resultats que s'han anat produint aquests últims dies, sí, sobretot, pues a veure, aquest Igualada, que jo crec que per nom, al final ja veig que no baixarà, però per nom, no sé, jo el partit amb el Lleida, tu ja me deies que no, jo hi vaig veure coses rares, però... No. Si no recordo malament, l'Igualada ja va guanyar Lleida, eh? Sí, de la primera volta, és cert. No, jo el que veig és que Cáceres li ha canviat el xip, jo penso que els jugadors han fet un pas endavant i és una altra història. Bé, Fede, en tot cas, doncs deies, no? Futur, amb aquesta bona rebuda, doncs amb les ganes de la temporada que ve, això sí, quan l'octubre, quan comenci la temporada, si no l'octubre cap al Nadal, tenim preparada la nova col·lecció, no? Aviam, tots hem après de com funciona millor, és a dir, jo el primer... Es tracta, evidentment, de fer una bona planificació i de l'objectiu de sortir per festes. El temps festes, per Reis, etc. I ja està, també es pot aprofitar. Aquí el que mana són les imatges. Evidentment, si no tens les imatges... Evidentment, les imatges amb la samarreta de la temporada correcta, amb els patrocinadors correctes, perquè, clar... I ho has de tenir tot, també, no? Per començar a tirar impremta... Clar, evidentment. Després sempre pots pensar que poden haver nous fitxatges, canvis, tal, i pots fer una... petita, a mi no m'encanta el tema de fer petits canvis, però... En l'hoquei no passa tant, amb el futbol o amb altres... Ja. Sí, no, però a la plata més, eh? A la plata sí que nosaltres que seguim plata, sí que, per exemple, el Tordera se't planten 3 jugadors de cop, que això aquest any ha passat, Però clar, la idea jo crec que està bé, si fas la plata ja hauries de fer una, però vull dir que hi ha moviments, però em refereixo que és això, però que a més el moment comercialment és molt potent, perquè al final el tema de festes és molt llaminer. Sí, bueno, hi ha, amb el món aquest hi ha dues dates que són claus, és aquesta i després Setmana Santa com a molt. Bueno, l'ideal és quan comencen els col·legis, però clar, evidentment, els col·legis no tenim encara. No, perquè podem aprofitar la Lliga Catalana, això sí, que comença a l'agost i allà hi ha molts equips. Però, bueno... A més, hem de pensar que la plata comença a mitjans d'octubre, eh? Això mateix. Vull dir això, ara fiquem-nos amb el xip també, que ja sabem com comencem. Això mateix. Una altra idea, jo també, veient àlbums de futbol, per exemple, anteriors, sí que... Deies també el cromo del camp de futbol, no? Sí, del cromo del pavelló, sí, ho tenim. I un altre, no? Llavors, la capacitat, la ubicació... Sí. N'hem parlat. Són idees... N'hem parlat de fer això també, sí. N'hem parlat de fer això també, però vaja. Fede, t'agraïm que hagis vingut. Anirem promocionant, ara tindrem l'àlbum a cada programa i obrirem cromos cada setmana i així farem una mica... Jo molt... Els 2 minuts finals, obrir cromos. El que haig d'estar agraït sóc jo, és a dir, per nosaltres és una oportunitat molt, molt interessant estar amb vosaltres. I bé, qualsevol cosa que necessiteu més, doncs aquí estic. Ajudarem... Recordar el que dèiem també el company i el que he comentat abans, que si hi ha algun club, hores d'ara, pensem que, bé, estem a mitjans de maig, però els nanos continuen jugant, continuen practicant fins a finals de juny, després hi ha molts clubs que fan campus al juliol, etc. Nosaltres no acabarem... Perfecte. La població estarà disponible fins a finals de juliol. És a dir, hi ha temps. La persona que li agrada que ho veu, en seguida ho pot fer. Fede, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Jaume Vilafranca descansa, ara haurem de fer partits amistosos. Buscar equips, sí, hi ha alguna coseta on anem explicant. Vinga. Jaume, derbi amb el Calafell, dissabte unificat a les 8, amb un Pol Manrubia que s'acomiadarà perquè fitxa pel Benfica. Pues sí, última hora, sí. Després d'una gran temporada, s'ho mereix el Pol, el Polete, estem contents. El treball a la Copa d'Europa va ser molt clau per al fitxatge del Benfica. Doncs ens n'alegrem, suposo que, no sé, Sergi Aragonès, crec que deu renovar també pel Benfica. Sí, encara trobaran dos jugadors joves, amb talent. Llàstima, el Benfica per mi era un dels favorits, era un dels que jo volia que guanyés,
però què hi farem? I després del Porto, tampoc. Què hi farem? Fede, gràcies, doncs. Molt bé, a vosaltres. I a vosaltres, per ser a l'altra banda, dimecres que ve hi tornem amb més hoquei patins. Adéu-siau.